I la primera pregunta a fer-nos és ben senzilla. S'accepta el marc vigent o no? Caldria acabar amb aquesta situació tan peculiar en la que massa gent diu una cosa en públic i una altra en privat. Del mateix fet corren massa versions, la del WhatsApp dels convençuts, la dels mitjans de comunicació, la que es fa davant del jutge i la que es confessa en privat. Potser les esmenes presentades per la CUP tenien la virtut d'aclarir les veritables intencions de tothom. Això va de continuar la lògica de l'anterior legislatura? O cerquem entre tots una altra sortida després de veure el fracàs, els enormes costos i els riscos de la república virtual, unilateral i il·legal? Després, lògicament, vindran les preguntes sobre prioritats i orientacions concretes de les diverses polítiques sobre les que la Generalitat té competències i també sobre la disposició a obrir un diàleg Catalunya endins primer i Catalunya en fora després. El nostre grup està disposat a qualsevol esforç, a qualsevol sacrifici en benefici de la necessària reconciliació. Però volem ser molt clars, només el respecte de la legalitat proporciona la base sobre la que construir i eixamplar consensos. A dia d'avui no sabem quants presidents tindrem, quants seran de veritat i quants de fireta. I de vegades hem vist més dificultats per decidir sobre qui ha de manar a TV3 que sobre qui ha de presidir la Generalitat. 7,5 milions de catalans tenen dret a que el Parlament es dissolgui si en un termini raonable no es posa en marxa la legislatura. Crec que ningú no es mereix el que està passant, hagi votat el que hagi votat. Com a mínim hem de posar en marxa el rellotge i per això hem presentat una proposta de resolució que, sense atribuir responsabilitats a ningú, pretén proporcionar certeses a tothom. També hem presentat un recurs d'empara davant del Tribunal Constitucional en defensa dels nostres drets com a diputats i diputades, que són també els drets de la ciutadania a la que representem, i ho farem sempre que calgui.